Benvinguts i benvingudes. Avui us presentarem la nova bicicleta elèctrica. Ara veurem alguna de les característiques que té. Aquesta bicicleta combina la versatilitat d'una bicicleta convencional amb la potència i la comoditat del motor elèctric. El quadre és d'alumini, resistent i lleuger. Pesa 26 kg. La bicicleta té una capacitat de càrrega màxima de 120 kg. Compta amb un motor de 250 watts. Aquest motor us permetrà una velocitat màxima de pedaleig assistit de 25 km/h. La bateria de 36 volts està integrada al quadre i disposa de clau de seguretat perquè no pugui ser sostreta. Permet una autonomia de fins a 100 km en mode de pedaleig assistit. Es pot carregar directament a la bicicleta o es pot extreure per carregar-la a l'oficina. El temps de càrrega és d'aproximadament 4 a 6 hores. La bicicleta també disposa d'una pantalla LCD on es pot tenir tota la informació necessària a l'abast dels vostres ulls, des de la velocitat, distància recorreguda, nivell de bateria, fins a codis d'error i funcions addicionals. Disposa d'un port USB per carregar dispositius. Encesa. Pulsem el botó d'encesa durant 2 segons. Per apagar, pulsem el botó d'encesa 2 segons més. Disposem de 2 botons, més i menys, per pujar o baixar el nivell d'assistència. Si hem d'acompanyar la bici a peu per alguna circumstància, disposem d'un botó d'assistència caminant. Hem de mantenir premut el botó menys i la roda s'activarà. La bicicleta disposa d'una palanca que serveix d'accelerador en el moment d'arrencar. També substitueix la pedalada. Està equipada amb frens de disc davanters i posteriors de 160 mm, cosa que garanteix una frenada potent i eficient en qualsevol situació. La bicicleta té llums LED davanters i posteriors. Per engegar els llums, pulsem el botó més durant 2 segons. Per apagar-lo, pulsem també durant 2 segons. La versatilitat d'aquesta bicicleta es veu ampliada pel canvi professional Shimano de 7 velocitats. Compta amb un selló encoixinat i amb una suspensió d'amortiment mecànic amb bloqueig, que permet ajustar-la segons les necessitats. La bicicleta se serveix amb casc, 2 candaus i una eina multiús. Gràcies per la vostra atenció. Esperem que gaudiu d'aquesta bicicleta elèctrica.